Floreal Soriguera va pintar un mural en una empresa metal·lúrgica de Sant Pere Nord el 1971. La fàbrica va tancar, però la pintura es conserva. Ara una rèplica d'aquesta obra amagada s'instal·larà al pati del nou local dels Minyons, a Cal Reig. El 28 de maig de 2023, Tot per Terrassa guanyava per segona vegada consecutiva unes eleccions municipals. El partit formava govern amb Esquerra Republicana i Junts i el pla de mandat es va materialitzar a l'octubre. Els Terrassa Reds han guanyat la sèrie B de la Lliga Nacional de Futbol Americà i pugen a la màxima categoria. El conjunt ha derrotat els València Giants per 30-16 en la final disputada al Municipal de Can Anglada, certificant així una temporada per emmarcar. Bona nit. Un mural de Floreal Soriguera tindrà una còpia a Cal Reig. L'original el va pintar en una empresa que ja està tancada a principis dels anys 70. Ara aquesta pintura amagada tindrà una reproducció al pati del nou local dels Minyons de Terrassa. El 1971, Floreal Soriguera, el Suri, va pintar per encàrrec i en diversos dies un mural a la paret de la sala de juntes de l'empresa del sector metal·lúrgic Cedisa, a Sant Pere Nord. L'obra fa 4,8 metres d'amplada per 2,8 d'alçada i s'hi veuen sobreposats amb colors terrosos i ocres diversos edificis emblemàtics de Terrassa: l'Escola Industrial, la Masia Freixa, el Castell Cartoixa, el Sant Esperit, les Esglésies de Sant Pere, la Creu Gran, algunes xamanelles i les muntanyes de Montserrat i de Sant Llorenç. L'empresa Cedisa va finalitzar la seva activitat fa anys, però el mural encara es conserva en un dels locals en què es va dividir. Els llogaters estan obligats per contracte a mantenir l'obra en bon estat. Perquè els terrassencs puguin contemplar aquesta pintura amagada del Suri, que no es pot arrencar, l'Ajuntament té previst col·locar-ne una reproducció al pati del nou local dels Minyons de Terrassa, a les naus de Cal Reig, que serà visible des del carrer Mare de Déu dels Àngels. La còpia tindrà les mateixes mides que l'original, fregant els 5 metres de llargada i els 3 d'alçada. Tant la reproducció de l'obra com la seva col·locació aniran a càrrec de l'Ajuntament, que encara ha de decidir en quin format farà la rèplica del mural del Suri, si en planxes metàl·liques o en lona. El govern municipal encara no té cap pressupost sobre la taula per determinar per quin format es decantarà ni quan es podria col·locar la peça. Una sanitat pública i de qualitat per a tothom i unes condicions de feina òptimes pels professionals sanitaris. Són algunes de les peticions de la plataforma en defensa de la sanitat pública. L'entitat fa accions davant els centres sanitaris per conscienciar la població de la degradació del servei. La plataforma en defensa de la sanitat pública manté una campanya informativa als ciutadans per preservar i millorar el sistema sanitari català. Aquest dimarts ha repartit una enquesta per copsar l'estat d'opinió dels usuaris del servei davant del CAP Rambla, un dels més col·lapsats de la ciutat. L'entitat manté les seves demandes per una sanitat pública i de qualitat, sigui quin sigui el partit polític que governi. No hi ha accessibilitat ni un tracte continuat. Per tant, jo crec que el marge de qui guanyi en aquestes eleccions o quin sigui el govern de Catalunya, o tenim de seguir lluitant per la sanitat pública. Cada cop és pitjor. Les llistes d'espera, quan demanes hora aquí en aquest CAP, és més d'un mes. A quasi tots els CAPs no hi ha un que et diguin 15 dies o 10 dies. Pot haver casos, però que no és l'habitual. I llavors el fet és que es col·lapsa urgències i es col·lapsen la gent que en algun lloc on es troba malament. La plataforma, que també reclama unes condicions òptimes de treball per als professionals del sector, denuncien la pressió assistencial que pateixen, unes condicions laborals que fa que el 70% dels estudiants de medicina vulguin exercir en millors condicions a l'estranger.
Els treballs de remodelació obliguen a tancar l'oficina de treball de la Generalitat del carrer Edison durant un any. Durant aquests mesos, la ciutadania serà atesa a la segona oficina, la del carrer Cisterna. Per la seva part, el Servei de Conciliacions Laborals es trasllada temporalment a Foment. L'oficina de treball de la Generalitat del carrer Edison està tancada per obres de remodelació des de la setmana passada. S'hi farà una reforma integral que preveu un any d'obres. L'oficina renovada reobrirà al maig de 2025. Els treballs suposaran una redistribució dels espais, una millora de les instal·lacions amb la vista posada a l'eficiència energètica i un millor confort per a tothom. Mentre durin les obres, la ciutadania serà atesa a la segona oficina de l'OTG, que es va obrir a l'abril de l'any passat al carrer Cisterna número 2. Dóna servei a la població del districte 1, de les parts dels districtes 2, 3 i 6 que queden a l'oest de la Riera de les Arenes i també la de Mata de Pere, Viladecavalls, Vacarisses, Rellinars i Ullastrell. Fins al maig de l'any que ve atendrà tota la ciutadania de Terrassa i Rodalia de dilluns a divendres de 8:45 a 2 amb possibilitat de demanar hora. Molts tràmits a l'oficina de treball es poden fer també a través d'internet o per telèfon. Mentre durin les obres, el Servei de Conciliacions Laborals es trasllada a l'edifici de Foment a la carretera de Montcada. S'està construint una segona residència i centre de dia per a persones amb discapacitat intel·lectual i alt grau de dependència. L'equipament estarà gestionat per la Fundació Empans i ubicat a Can Petit, en un terreny cedit per l'Ajuntament. Entrarà en funcionament a principis de 2026. Ja han començat les obres del nou equipament d'Empans de Terrassa. Serà una residència i centre de dia per a persones amb discapacitat intel·lectual i alt grau de dependència. Es tracta d'un espai de 6.000 metres quadrats a tocar de Can Petit, al carrer de la Castellassa, cedit per l'Ajuntament. Aquests dies s'està treballant sobre el terreny per preparar-lo i condicionar-lo per l'entrada de la maquinària, que ha de fer els fonaments de l'obra. El calendari fixa aquestes tasques cap a la tercera setmana de juny. Les obres duraran entre 16 i 17 mesos. Els responsables de l'entitat preveuen que finalitzin a finals del 2025. D'aquesta manera, la residència podria entrar en servei durant el primer trimestre del 2026. L'equipament disposarà de 60 places residencials en 10 unitats de convivència i 20 places de centre de dia. L'edifici estarà format per 5 mòduls diferents i separats. Serà ecoeficient i de construcció tradicional. Comptarà amb 4 aules, espai de rehabilitació, zona de visites i recinte comuns, tant de treball com d'esbarjo. Terrassa només disposa d'un centre d'aquestes característiques, el de la Pineda, que compta amb 87 places. Terrassa és un dels 8 municipis catalans que dissenyen un nou model d'orientació educativa. Aquest sistema inclou també les empreses. L'objectiu és que allò que estudiïn els joves quan acabin la secundària, sigui batxillerat o formació professional, tingui després sortida laboral. Estudiants de quart d'ESO de l'Institut Santa Eulàlia de Terrassa escolten les explicacions de representants de l'empresa Neclar. La xerrada forma part del nou model d'orientació en el qual treballen 8 municipis catalans, un centenar d'empreses i cambres i patronals repartides per tot el territori. Les dues fundacions responsables del projecte consideren l'orientació educativa com el principal factor preventiu de l'abandonament escolar. El projecte Excel·lents Escoles que inspiren primerament parteix d'una premissa que és que l'orientació, per tal que sigui un factor preventiu de l'abandonament escolar, es treballi des d'inici, des que l'alumne comença l'etapa de secundària, és a dir, de primer d'ESO, fins a l'últim curs de quart de l'ESO. I a més, posa també èmfasi en que d'aquesta manera no només es treballi a nivell de tutoria, a nivell d'àmbit d'acció tutorial i d'orientació, sinó que també es faci en totes les assignatures. Aquí a Catalunya ens hem donat molt suport amb els ajuntaments per establir tot aquest engranatge de connectar les escoles amb el context professional territorial, no? Llavors, hi ha hagut una sèrie de municipis, que en aquest cas han sigut 8 de les 4 províncies catalanes, que s'han implicat de manera especial en el projecte Excel·lents Escoles que Inspiren. Terrassa és un d'aquests municipis i el seu regidor d'Educació explica com propagar més enllà de les parets de l'Institut la tasca d'orientació. Clar, som els que més coneixem les empreses de l'entorn. Vull dir, en aquest sentit, aquesta proximitat i el ser testimonis d'aquests dos àmbits, l'educació i el teixit econòmic, ens dona un plus que, evidentment, des d'altres administracions ho tenen més complicat.
A més de Terrassa, hi col·laboren en el projecte d'orientació Viladecans, Vilafranca del Penedès, Lleida, Tarragona, Girona, Granollers i Castellar del Vallès. Fa un any que Tot per Terrassa revalidava el seu triomf de 2019. El 28 de maig de 2023, la formació tornava a guanyar les eleccions municipals i formava govern amb Esquerra i Junts. Aquest és el balanç d'aquests 12 mesos. Fa un any d'aquestes imatges d'eufòria a la Sala Born. És la celebració de la victòria a les eleccions de Tot per Terrassa i que revalidava el projecte polític de Jordi Ballart després de la sorpresa del 2019. De fet, sumava dos regidors més als que tenia i en col·locava 11 al Saló de Plens. Els comicis del 28 de maig del 2023, però, van comportar força canvis. Ciutadans quedava fora del consistori. Tornava al Partit Popular, baixava notablement a Esquerra Republicana i apareixia amb força a l'extrema dreta de Vox. La nova aritmètica va propiciar que el govern municipal de Tot per Terrassa i Esquerra s'hi sumés junts. El pla de mandat es va materialitzar a l'octubre amb l'objectiu primordial de posar la ciutat al dia. Un objectiu que es va voler traslladar també en els primers pressupostos del tripartit. Entre les partides que al llarg d'aquest 2024 s'han de tirar endavant hi ha el Parc de la República, la reposició de col·lectors, millores en els edificis municipals, actuacions al Pla Local d'Habitatge, jocs infantils inclusius i la renovació de gespa en camps municipals. I cofinançades amb els Next Generation, actuacions a la zona de baixes emissions i instal·lacions fotovoltaiques en equipaments esportius. Però aquest primer any de mandat ha estat marcat també per la sequera i els decrets d'emergència dictats per la Generalitat. Terrassa no és dels municipis que consumeix més aigua per habitant i dia, però el ple va aprovar al febrer un paquet de mesures per reaprofitar aigües freàtiques i les aigües grises. Pel que fa a la mobilitat, l'anomenat urbanisme tàctic ha estat un dels protagonistes amb el reconeixement per part del govern de no haver aconseguit l'impacte desitjat i la seva revisió en alguns carrers. El trànsit Arquímedes i Galileu és un altre front obert i la B40 fins a Sabadell segueix dividint Tot per Terrassa i Esquerra. L'obertura d'aquesta via, per fi fins a Brera, ha fet disminuir, segons ha dit el govern, el volum de vehicles a les vies internes. El PSC porta al ple de divendres dues propostes de resolució. La seguretat dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament i endurir la normativa que regula l'ús dels patinets. Són les dues preocupacions dels socialistes municipals. El PSC portarà al ple una proposta per millorar la seguretat del personal de l'Ajuntament que treballa de cara al públic. Segons han explicat els socialistes, les agressions físiques i verbals d'aquestes persones han anat en augment. El 2023 es van obrir 52 expedients per aquest motiu. Per això proposen que el protocol d'actuació s'adapti a les circumstàncies d'aquests treballadors i s'adoptin mesures preventives, com ara control d'accessos, polsadors fixos i un redisseny de l'entorn. I en tot cas, també el que demanem és que quan es produeixi una agressió, pensem que és fonamental que la persona agredida, que el treballador que ha estat agredit, tingui tot el suport de l'administració, tant pel que fa a la presentació de la denúncia com en el cas que s'iniciï un procediment judicial. I per això demanem que en el cas de procediments judicials derivats d'agressions a treballadors municipals, l'Ajuntament proporcioni assistència jurídica a tot el personal de l'Ajuntament. D'altra banda, tot i que el govern municipal ha ampliat a l'illa de Vianants la prohibició de circular amb patinets, els socialistes volen modificar l'ordenança de mobilitat per endurir la normativa per a aquest tipus de vehicles. Bueno, ens ha sorprès que aquest dematí l'equip de govern encapçalat per l'alcalde han fet una roda de premsa desmentint o dient tot el contrari que el que afirmava el regidor de mobilitat la setmana passada. Diu que, doncs, que a partir del setembre es prohibirà la circulació dels BMPs per la illa peatonal. Nosaltres, a la nostra proposta, anem més enllà. El PSC proposa que l'edat mínima per conduir patinets elèctrics sigui de 16 anys, que el casc sigui obligatori en tots els casos, així com també una assegurança de responsabilitat civil. Per la seva part, Vox demana que els lloguers dels pisos no es limitin per llei. Diu que aplicant la regulació de preus per ser un dels municipis tensionats ha abaixat l'oferta. La formació porta al ple aquesta moció i tres acords de Junta de Portaveus.
Vox vol que Terrassa surti de la zona de mercat residencial tensionat per deixar de limitar el preu del lloguer. Així ho demanarà el ple municipal del mes de maig. Segons la formació, des que la ciutat forma part d'aquest grup de municipis catalans, l'oferta s'ha reduït dràsticament. Aquest fet hi afegeixen la inseguretat jurídica dels propietaris. Des de la llei que s'aplicó en diciembre del 2023, que s'aprovó en el Congreso de los Diputados, pues ha habido una caída del 50% en la oferta de alquiler y entonces nosotros solicitamos pues que Terrassa deje de ser zona tensionada para volver a dinamizar la oferta d'alquiler en nuestra ciudad. Vox també portarà a ple tres acords de junta de portaveus. El primer vol unificar les tarifes de taigua i aigües de les fonts a les comunitats de veïns. Segons el partit, el preu del cànon de l'aigua és el doble de car segons la companyia contractada. En segon lloc, la formació proposa la construcció d'un poliesportiu a l'Institut Montperdut. D'aquesta manera donen suport a les reivindicacions del centre. El tercer acord és per denunciar el tracte rebut per l'associació S'ha acabat en la presentació del documental El precio de la libertad al cinema Catalunya. Finalment, i com a declaració institucional, Vox condemna l'atemptat d'Afganistan en el que va morir la farmacèutica titular de la farmàcia de les Arenes. El veïnat d'Arquimedes i Galileu creu que s'ha esgotat la via del diàleg amb l'Ajuntament per pacificar aquestes dues vies. Per això s'han associat, han celebrat la primera assemblea i estudien mobilitzacions. Entre altres coses, busquen el suport dels comerciants a través de la Cambra de Comerç. Després de tres anys sense apreciar avenços, els veïns d'Arquimedes i Galileu consideren esgotada la negociació amb l'Ajuntament per reduir el trànsit en aquests dos carrers. Recentment s'han constituït com a associació i el seu objectiu ara és créixer en nombre de socis i agafar múscul per tenir més força. Aquest dilluns han celebrat la primera assemblea i ja s'han associat unes 50 persones. La nova entitat s'ha organitzat en comissions que centraran en la captació de socis, l'estudi d'accions i mobilitzacions, temes de benestar i salut, i buscar punts en comú amb els comerciants i altres col·lectius amb problemàtica similar com els veïns del carrer Topeta. L'associació lamenta que en aquests tres anys de negociació amb l'Ajuntament no s'hagi fet cap trobada conjunta amb veïns i comerciants per arribar a un consens. Per això, ara s'han proposat buscar pel seu compte punts en comú amb els comerciants a través de la Cambra de Comerç. L'associació Salvem Arquimedes i Galileu es tornarà a reunir al juliol per posar en comú la feina de les comissions i estudiar ja les primeres actuacions de protesta. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns a la tarda la presentació del llibre Salvador Puig Antich, Cas Oberg, escrit per Jordi Panyella. L'acte ha estat presentat i moderat per l'advocat Joan Tamayo. Ha comptat amb la presència del mateix autor del llibre i de Montse Puig, germana de Salvador Puig Antich. El 2 de març de 1974, el règim franquista va executar les dues últimes persones. Una va ser l'anarquista català de 25 anys. L'autor de l'obra és periodista del diari El Punt Avui i el 2012 va publicar el llibre Fèlix Millet, el gran impostor, sobre la trama de corrupció del Palau de la Música. Un dels mils. Ni els drets ni els valors humans. És més, aquests esdevenen conjuntament amb les persones que el tenen. Perquè en el fons... No... Els Terrassa Reds han fet història, s'han proclamat campions de la sèrie B i han aconseguit l'ascens a la màxima categoria del futbol americà. Han guanyat a la final els València Giants per 30-16. De fet, no han perdut cap partit aquesta temporada. Els Terrassa Reds han guanyat la sèrie B de la Lliga Nacional de Futbol Americà, assolint automàticament l'ascens a la màxima categoria. El conjunt agrarenc va derrotar diumenge els València Giants per 30-16 en la final disputada al Municipal de Can Anglada, certificant així una temporada per emmarcar. Els Reds, que han guanyat amb solvència tots els partits, es treuen així l'espineta que tenien clavada del subcampionat del 2023. Aquest cop els Giants, que havien perdut amb els terrassencs en la fase regular, van oferir resistència. La igualtat va ser la tònica durant el primer quart i no va ser fins al final del segon parcial quan va arribar el primer touchdown del partit. Rubén Beltrán va connectar amb Arnau Iglesias per situar el 9-0. Amb aquest resultat es va arribar al descans.
Els valencians van tenir una bona oportunitat per tallar diferències a la represa, però no ho van aprofitar, i Carlos Jiménez va recollir un nou passi de Beltrán per ampliar la distància fins al 16-0. Els Giants, però, no havien dit la seva última paraula i van fer la seva primera anotació situant un inquietant 16-8. Els visitants van tenir una oportunitat d'or per ficar-se de nou en la final a l'inici de l'últim quart, però la defensa dels Reds va frustrar l'intent amb una intercepció de Marc Sejuana. La remuntada visitant es va quedar en això, en un intent. Tot seguit, de nou, el quarterback local va veure el nord-americà Dandre Fuller, que va marxar per velocitat de tothom, per situar el 23-8 i sentenciar. Títol i ascens merescut. Els Giants són un molt bon equip, han fet el seu treball, però nosaltres hem estat treballant molt aquesta temporada. O sigui, suposa molt, la màxima categoria per un equip com Terrassa, o sigui, significa tot. És a dir, jugadors nous que vindran, els que estan ara que tenen la seva recompensa, que és jugar a primera divisió. És un equip que s'ho mereix, tant per organització com per jugadors. Llavors, mereix estar a Sèrie A i era hora de que això passés. La final aquesta ha sigut fruit del treball de tota la temporada i pràcticament de dues temporades, no? Que portem. Nosaltres venim de l'any passat també de guanyar tota la temporada, tots els partits de Lliga regular, i vam perdre la final, no? Amb un marcador molt just. Llavors, la resposta ha sigut impressionant, perquè altres vegades que passa això, pues, bueno, molta gent ho deixa o les forces es venen una mica baix, i aquí ha sigut al revés. Tothom s'ha posat les piles, s'ha posat a treballar. Fent-lo més fàcil. Ara, a primera divisió, ens tocarà jugar contra els més forts. A més del títol i l'ascens, Rubén Beltrán va ser escollit MVP de la final. La temporada vinent, els Reds competiran a la Sèrie A, l'elit del futbol americà estatal. Dins de la temporada de Terrassa Arts Escèniques, el Teatre Principal ha acollit aquest dissabte la representació de l'obra A Fuego. Pablo Macho Otero interpreta i dirigeix, conjuntament amb Emma Arquillué, aquest muntatge. Parla, entre altres coses, del sentit de la vida i del deliri de les xarxes socials. La companyia teatral La Bella Otero ha portat a escena un original monòleg en vers interpretat per Pablo Macho Otero i amb direcció d'Emma Arquillué i del mateix Pablo. Un text en clau de comèdia sobre diversos temes com ara la mort, el sentit de la vida o la necessitat humana de passar a la posteritat relacionat amb l'auge de les xarxes socials. I tot sota la influència d'una figura històrica com Heròstrat, un pensador de l'antiga Grècia que va cremar una de les 7 meravelles del món antic amb la intenció de ser recordat per sempre. A Fuego és un treball que porta el públic a la reflexió buscant respostes a què estem disposats a fer perquè se'ns recordi i fins a on arriba el nostre narcisisme. Tot amb les xarxes socials com a gran facilitadores d'aquest camí a ser reconegut socialment. La jove companyia de teatre terrassenca, El Garbuix, ha debutat sobre l'escenari amb l'obra titulada La cita, el musical, una comèdia plena d'amor, ritme i humor. És la història del David i la Carla, que tenen una trobada en un bar. S'ha representat durant els darrers dos caps de setmana a la sala Xavi Sallent del Centre Parroquial Santa Creu. Les imatges corresponen a diumenge, el dia de la darrera representació. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Bona nit i fins demà.